L'esbarjo es va omplir de goma a goma amb la presentació dels actes amb motiu de l'aniversari dels 100 anys de la Coral de Cardedeu. Cantaires i cardedeuencs encuriosits van acudir a l'acte en què també es va mostrar el documental que resumia la història de la Coral. El moment més emotiu del vespre va ser l'aplaudiment en record a la Maria Camp, a qui van dedicar el vídeo. Un dels concerts més importants se celebrarà els dies 13 i 14 de juny i donarà el tret de sortida a tots els actes. Aquest primer concert és una mica resum de tota la història de la Coral des del 1915, les cançons que es feien, com se formava la Coral i anar passant els temps de guerra, la Coral infantil que se formó, la postguerra, la reorganització a través de la Coral, l'entrada, la participació de la dona a la Coral, que fue un punto molt important, i després els anys més modernos, per dir-ho així. En les properes setmanes finalitzarà la venda de tíquets per les megapaneres per finançar la celebració.